ens trobem al terrat comunitari d'un edifici del centre de Manresa, a pocs metres de distància d'una antena de telefonia mòbil de Telefònica. Aquestes antenes emeten radiacions electromagnètiques d'alta freqüència, entre 1.800 i 2.400 MHz, semblants a les d'un microones, que poden causar càncers, alteracions fetals i hormonals, estrès, cefalees i insomni. Ara, la companyia Vodafone, amb la intermediació de l'advocat de Marc Monell, ha proposat instal·lar una altra antena de telefonia sobre aquest terrat comunitari. Per això pagaria 5.000 euros anuals, a repartir entre tota la mancomunitat de propietaris, pisos i locals comercials, tocarien a cèntims per mes. A canvi, viuríem permanentment amb una antena de telefonia amb radiacions contínues les 24 hores al dia, 365 dies l'any. Alguns veïns, només amb l'antena de Telefònica, ja tenim problemes de salut, altres veïns han mort de càncer. L'antena, a més de les radiacions, suposa un sobrepès per l'edifici d'entre 3 i 10 tones. La comunitat de propietaris seria responsable dels danys que es produïssin. A més, el contracte d'arrendament deixa oberta la possibilitat d'ampliar la potència i les instal·lacions, amb el sobrepès que això suposa, sense tenir cap informe ni control addicional de la comunitat. L'antena funciona amb una sala de màquines que produeix augments de temperatura, sorolls i vibracions. Un cablejat de grandària considerable connecta l'antena i la sala de màquines. Els operaris de Vodafone tindrien lliure accés als terrats i els propietaris hauríem de concedir una servitud de pas total a aquesta empresa. L'assegurança no cobreix els danys que es puguin produir per contaminació electromagnètica. Els propietaris de la comunitat seríem subsidiaris de qualsevol problema que se'n derivi i, per tant, responsables dels danys materials i corporals, havent de respondre a les reclamacions per danys i perjudicis d'inquilins del mateix edifici i d'edificis contigus. A més, amb la instal·lació de l'antena, tots els habitatges i locals comercials perdrien valor. Qui llogaria o compraria un pis amb una antena de telefonia mòbil a tocar? La instal·lació de l'antena també causaria divisió entre el veïnat, amb danys físics, psíquics i morals a veïns i a tercers. Per evitar tot això, estimat veí, digues no a l'antena de telefonia mòbil.